el què? Sí, hola, bon dia. Si us plau, si us voleu anar posant allà al darrere, perquè així doncs ens podrem veure tots plegats. Bé, doncs, tal com deia, bon dia a tothom. Conselleres i consellers del Consistori de l'Ajuntament de Tarragona, familiars, amics i amigues, presidenta de l'Associació de Víctimes del Franquisme a Tarragona, president del Fòrum Tarragona per la Memòria, i és un acte que teníem el compromís com a consistori de fer-lo el 2020, però just l'havíem de fer el dia 14 de març del 2020, el primer dia de la pandèmia. Per tant, ho hem hagut d'ajornar. Només voldria posar en valor el fet que des d'aquest consistori, amb la voluntat de que la memòria històrica tingués la rellevància que havia de tenir i no oblidar mai els fets que van ocórrer, doncs vam crear la Conselleria de Memòria Històrica, que tinc doncs l'honor de poder tirar endavant, i vam crear la Comissió de Programes de Memòria Històrica. Aquest és un acte dins de la programació, i és un acte en el qual doncs avui tornem a reivindicar que aquesta flama de mantenir-la sempre viva l'hem de continuar fent, i amb això doncs el compromís d'aquest consistori. Dit això, doncs jo ara, seguint el protocol, i passaria la paraula doncs al Xavier Tolosana, doncs del Fòrum Tarragona per la Memòria, que ens adreçarà unes paraules al voltant de la història d'aquest indret tan significat de memòria històrica. Xavier, estàs per aquí? Bon dia a tots i a totes. Senyor conseller, és que no recordeu alguns, i sobretot als familiars que avui ens donen suport i estar amb la seva presència aquí. El que faré jo és fer un petit resum de com hem arribat al dia d'avui, perquè per nosaltres és una satisfacció que avui s'afegi aquest acte i que l'Ajuntament prengui el compromís de mantenir-lo. No? Bé, m'ho he preparat i ho he escrit en un paper, i que us ho llegiré, i bé. A l'any 2011, degut a les precàries actuacions fetes per l'Ajuntament respecte a la recuperació de la memòria democràtica a Tarragona, amb els companys de la CUP, el Marc, el Josep, el Josep Maria, la Patrícia, el Jordi i altres, i jo mateix, vam engegar unes visites guiades als indrets de la repressió franquista de la nostra població per explicar i denunciar la situació d'oblit i restitució a les víctimes de la repressió. Aquest inici d'actuacions es va materialitzar el novembre del 2015 amb la constitució de l'Associació Fòrum de Tarragona per la Memòria, amb la incorporació de persones antifeixistes que seguiran el camí programàtic iniciat l'any 2011. Durant aquests anys hem vist passar quatre consellers de diferents partits que han anat recollint les orientacions i reivindicacions que s'han plantejat des del fòrum, però a dia d'avui encara són nombroses les actuacions que falten per materialitzar. L'objectiu principal del fòrum, ja el 2011, ha estat l'identificació de les dues fosses que avui el nostre Ajuntament oficialitza en aquest acte. Volem constatar que l'esforç del fòrum en visualitzar aquestes fosses no hem estat sols. Hem tingut el suport d'en Manuel Fuentes, que ens va obrir les portes de la xarxa Santa Tecla, propietària d'aquest cementiri, per autoritzar la senyalització de les dues fosses, fet que ja es va fer farà uns anys amb la col·locació d'aquesta placa que, com ha dit el conseller, per la Covid no es va poder inaugurar en el seu moment. Avui el fòrum tanca un cicle en les seves activitats reivindicatives de senyalització dels indrets de la repressió franquista i deixa a les mans de la Comissió de Programes de Memòria Democràtica d'aquesta corporació la realització de les intervencions encara pendents, tot i que estarem molt amatents de tot el que faci aquesta comissió. Moltes gràcies a tots per la vostra participació i adhesió. I el que volem és que hi hagi justícia, saber la veritat de tot el que va passar i no
se'm torni a repetir tot allò que una guerra va conduir a una repressió brutal. Moltes gràcies per el vostre suport, per la vostra presència i fins l'any vinent, que tornarem a estar aquí fent un altre recordatori perquè no ho podem oblidar. I l'oblit ja sabem que és molt negatiu. Moltes gràcies. Moltes gràcies al Xavier Tolosana, un lluitador. Xavier Tolosana, si els que el coneixeu, és un lluitador, una persona que ha estat des de fa molts anys treballant per recuperar la memòria, un investigador, és doctor, i tot el que hi ha al voltant dels processos sumaríssims que es van produir en acabar la Guerra Civil, n'és un expert, té una publicació molt important, que us convido a que pugueu anar-hi, on ha fet una anàlisi de què va suposar aquella barbària, aquella bestialitat d'aquells sumaris en el qual, qui entrava en aquells sumaris sabia que de seguida la conseqüència més immediata era la mort, el fusillament, sense cap tipus de sentiment. Era la bestiesa, era la barbària, que com he dit abans. Dit això, crec que toca doncs, fer una mica de música, la música aquesta que a nosaltres com a catalans sempre ens obre el cor i que ens uneix. No? Per això, alumnes de l'Escola Municipal de Música, de la nostra Escola Municipal de Música, interpretarà una peça que ara tot podeu començar quan vulgueu. Esteu per aquí, no? Gràcies. Bé, doncs, seguint amb l'acte, us voldria dir unes paraules. Doncs. Ja ho he dit abans, però ho reitero, que és agrair la immensa tasca que ha fet que està fent l'Associació Fòrum Tarragona per la Memòria, entitat que ha promogut la dignificació d'aquestes dues fosses comunes. Torno a repetir la gran tasca que estan fent. No? També fem un especial agraïment a la xarxa Santa Tecla des d'on s'han realitzat els treballs. No? I en els últims anys s'han fet passos sòlids per recuperar la memòria de totes aquelles persones que restaven enterrades sense identificar. Però encara hi ha molta feina a fer per superar la desmemòria col·lectiva que, malauradament, es va acompanyar durant massa anys. Estem avançant amb els programes de la memòria, amb la comissió, amb totes aquelles coses que encara resten pendents de fer a la ciutat de Tarragona, anem avançant. Una que crec que ja coneixeu, però voldria doncs, també doncs, tornar
si algú no ho sap, hem retirat totes les plaques de simbologia franquista de la ciutat de Tarragona. Totes. Totes. Per tant, anem avançant. Sabem que tenim molta feina al davant i tenim, evidentment, sempre al darrere, aquí que està bufant al darrere a l'orella, el Xavier Tolosana i el Fòrum de Tarragona per la Memòria, que ens està recordant, ei, que encara us falta fer això. Hi ha alguns edificis emblemàtics de la ciutat de Tarragona que van ser llocs de repressió i d'empresonament que encara no estan significats des del punt de vista de la identificació d'aquell espai com un espai en el qual es va fer molt de mal en aquest sentit, no? No cal que us ho expliqui en aquests moments, però n'hi ha encara i és una feina que hem de fer. També posar en valor alguns carrers, alguns noms, que bueno, dins de la Comissió de Nomenclàtor de l'Ajuntament de Tarragona i continuem treballant. I altres qüestions de visibilitzar més aquests cartells de Memorial Democràtic en el qual ens identifiquen espais de memòria que cal doncs, encara doncs, bueno, recuperar. No? Per una altra banda, doncs, estem utilitzant les tecnologies, fer mapes interactius dels llocs de la memòria, que és un projecte que tenim entre mans, en el que estigui a internet, la identificació d'aquell espai i en el qual, a partir de la identificació d'aquest espai en un mapa, puguem tenir tota la informació, tota la referència històrica que fa menció al que va passar en aquell espai. No? Recuperant també doncs, tot el que són les defenses de costa, que tenim un mapa interactiu fet, i amb tot el que hi havia al darrere d'aquella defensa de costa davant dels possibles atacs dels vaixells franquistes o d'altres països aliats. No? Per tant, hi estem treballant, i és el nostre compromís, com a conseller de Memòria Històrica el vam adquirir, continuarem treballant, i a disposició de la ciutadania, sobretot, i de recuperar i de no que aquesta flama que hem de mantenir doncs no s'apagui mai, i en tot cas que les noves generacions puguin saber què és el que va passar perquè no tornin a passar aquestes coses. No? També en aquest sentit us explico que ja estem treballant amb els instituts des de fa temps i això és important. El que fem és organitzar visites, la ruta dels llocs de la memòria, aquells llocs emblemàtics on es van ocórrer fets al voltant de la Guerra Civil o de la repressió franquista, en el que els joves saben, a través de relats i a través d'una activitat pedagògica, què és el que va passar. Si aquestes generacions els anem acostant amb aquesta realitat, estem garantint que aquesta flama continuï generacionalment. No? Dit això, doncs, passaríem doncs, a fer l'ofrena de flors i bueno, doncs fem-ho. L'he de fer jo amb el consistori. No? D'acord. Sí, bé, doncs també de l'Associació de Víctimes del Franquisme doncs també fan la seva ofrena floral. Els tres nets. Molt bé, endavant. Bé, doncs, escolteu, ara el que farem és anar a l'altre lloc de Fossa Comú a fer també l'ofrena de flors, d'acord? Si us voleu acompanyar, sabeu on és. Sí? Doncs, som-hi. Moltes gràcies. Bé, bon dia. Durant anys hem estat reivindicant la fossa que hem fet a l'acte, tot i tenint en compte i ja coneixíem que en aquest espai hi ha 5 làpides que responen a persones que també van ser afusellades.
però per evitar que massa feina no se pogués realitzar, doncs vam mantenir aquesta fossa, diguéssim, amb l'ombra de les nostres reivindicacions. Quan se va poder aconseguir que en Manel Fuentes ens obrigués les portes de la xarxa sanitària i la xarxa sanitària doncs aprovés que es realitzés, doncs va ser quan vam ficar sobre la taula aquest espai. I una fossa que podríem dir que ens va costar 10 anys, 12 ja, que es senyalitzés, doncs aquesta en 10 minuts vam tindre l'autorització per poder-ho fer. Va? Simplement penseu que aquest espai respon a és una part de la resta del que era una fossa més gran. Va? I també, perquè m'han estat preguntant pel camí si les persones que surten al tríptic que us hem repartit, si realment estan entrades en allà, i això no tenim la certesa. El que sí que tenim que la certesa és que està dintre del cementiri. Per què? Perquè els estaries parlant en singular de fossa, no parts de fosses. Tot i que, per la característica de la dictadura que van patir, amb el seu component religiós, diferencial molt important amb el feixisme italià o el nazisme alemany, doncs, abans de posar-hi se'ls preguntava si volien ser confessar-se o no. Per la qual cosa entenem que no deixa de ser una hipòtesi de que hi ha un parell d'espais en què realment se van enterrar a la gent. No hi ha la certesa 100% per dir aquí feu forat i aquí trobareu aquesta persona. No tenim la certesa. Nosaltres no ens arriscarem, com a foro, jo com a persona, com a Xavier, a dir que aquí està un o aquí està l'altre. Però tot amb això, hi ha el testimoni material que representen les creus, va més enllà de lo que els arxius ens expliquen, no? Perquè fins ara la font que teníem era una miqueta oral, de molt familiar, i lo que surt als expedients. Però les làpides aquestes, que els familiars amb molta valentia van poder, durant el temps, poder col·locar, en el moment que van poder, no? Doncs ens donen un testimoni immaterial completament. No? I per això que és la importància d'aquest espai l'altre. La fossa que inicialment se va inaugurar, tot i que no hi havia creus amb les dates que podria tocar o parlar de la repressió, sí que molts familiars ja han anat col·locant creus. Per què? Perquè tota persona, que sigui religiosa o no ho sigui, necessita saber on estan els seus parents i on deixar, o anar a parlar, o anar a fer el que sigui davant dels seus. I bueno, hi ha algunes preus més que no té que ser el més important, no? Però sí per les famílies que venen a honorar els seus familiars. Molt per fer aquesta explicació i espero que us serveixi a tots i a totes. No? Molt bé, doncs farem... Gràcies per escoltar-me. Gràcies. Fem la... ofrena floral, com hem fet abans, l'Ajuntament de Tarragona. Ja per últim i per acabar aquest acte, doncs agraïm molt sincerament la vostra presència, però sobretot no només la presència sinó el compromís que teniu, el compromís democràtic de ser-hi, que des de les cares de tots els actes que anem fent del programa dels programes de memòria històrica de l'Ajuntament de Tarragona, que hi sou. Us convidem a que continueu ser-hi. I per això doncs, estem ja treballant des de la comissió la nova programació d'activitats per l'any 2023 sobre memòria històrica. La podeu seguir, la farem la presentació la primera setmana o segona del mes de gener, i igual que hem fet aquest any i l'anterior, és un programa farcit d'activitats.
de presentació de llibres, de xerrades, d'exposicions, d'actes com aquests. I, evidentment, és molt extens. I cada any procurem tenir una temàtica vinculada als fets que han passat arreu del món i, de, i del nostre país al voltant de la barbària feixista i nazista, no? I del nazisme. Enguany, la temàtica ha estat els deportats i els camps d'extermini nazis. Hem fet una sèrie de programacions i d'actes al voltant d'això. L'any anterior vam fer en commemoració de del 90è aniversari de la República Espanyola. I amb això anirem avançant. I us avancem per no fer allò de l'espoiler, de cara a l'any vinent, quina és la temàtica, i tindreu... El que sí que us demano és que continueu amb aquest espírit de complicitat i d'implicació vostra i que arrossegueu els vostres fills, els vostres nets, els vostres nebots amb aquests actes. Aquest és un dels objectius que ens hem plantejat de cara a l'any que ve, que obrim a partir de la vostra participació i de la vostra implicació, que arrossegueu més gent, gent més jove, perquè coneguin doncs, aquesta programació que obre els ulls de coses que moltes vegades no es coneixen, no? I aquest és, el nostre compromís. Moltes gràcies i seguim amb aquesta lluita de mantenir la memòria històrica i la memòria democràtica. Moltes gràcies. Explica'ns una mica què fem avui aquí al cementiri de Tarragona. Bé, doncs avui des del consistori, des de l'Ajuntament de Tarragona i des del govern municipal, dintre del nostre compromís de donar rellevància, la rellevància que es mereix tots aquells aspectes de recuperació de la memòria democràtica de Tarragona i dintre de la conselleria que jo presideixo, doncs el que hem fet és un acte més de tota la programació que fem dintre de la Comissió de Programes de Memòria Històrica, que és la senyalització i dignificació de les fosses comuns, de dos fosses comuns que teníem identificades al cementiri de Tarragona. Això ja doncs, era una qüestió pendent que teníem, perquè el 2019 doncs, i el 2020 vam entrar doncs, amb el tema de la pandèmia i ho hem hagut d'ajornar doncs, el dia d'avui. És recuperar aquesta complicitat de les persones que d'alguna manera hi participen activament, com és el Fòrum Tarragona per la Memòria o els amics de les víctimes del franquisme de Tarragona i que bueno, estem a la seva disposició i a la disposició de la ciutadania perquè es coneguin aquests fets doncs, luctuosos i tràgics d'un moment de la història que cal recordar. I que millor que recordar-ho any darrere any, i he fet una crida que vingui més gent i que aquestes persones que venen, que ens acompanyen en quasi totes les activitats dels programes de memòria, doncs arrosseguin els familiars, la gent més jove, perquè aquesta flama de la memòria i d'aquests fets es mantingui al llarg de la història. Gràcies. Manel, abans deies que s'havia fet molta feina però que en quedava per fer. Què queda per fer? Bé, queden algunes senyalitzacions d'alguns edificis que potser ja estan senyalitzats però la senyalització està prou està massa amagada i això s'ha de veure, s'ha de senyalitzar evidentment en tot aquest format que ens fixa doncs, la normativa del Govern de la Generalitat de Catalunya. O edificis com la punxa de la Càmera de Comerç, que havia estat presó i lloc de repressió franquista, que no està senyalitzat, doncs haurem de fer un pas com a exemple. Hi ha altres indrets que també s'han de senyalitzar. Són qüestions que hem de entomar i el nostre compromís que es faci realitat el abans possible. Manel, per què és important fer aquesta feina, la visibilització? La visibilització és perquè esdevingui que en llocs emblemàtics de la ciutat de Tarragona, edificis, va haver situacions doncs, de repressió i situacions en les quals doncs, va patir molta gent. Va patir a través de, bueno, com a conseqüència d'un règim totalitari, d'un règim dictatorial, d'un règim feixista, i que evidentment la gent ha de saber la història d'aquell edifici i què és el que va passar, malgrat aquell edifici ara tingui totes les connotacions d'una entitat X que sense cap tipus de connotació política, però sí que allí van passar coses. Això cal recordar-ho. Quan un passa per allà o passa pel carrer a Salt i a l'Església, doncs també allà doncs, va ser el primer lloc on es va instal·lar la presó abans de Pilats. I hi ha aquestes qüestions que s'han de senyalitzar millor. Una cosa a dir, no? Poder recordar les persones que van perdre la vida amb un règim franquista. Van perdre la vida, no, els van assassinar directament, no? Ells no la volien perdre la vida, i menys per defensar la república
i les institucions republicanes legalment constituïdes en aquest país, no? Això els va costar la vida i això és molt dur per les famílies. Després va ser, ells van perdre la vida, que és un fet molt important, però les famílies va ser duríssim tot el que van haver patir després, perquè eren rojos, i van haver patir moltíssim, no? Aleshores, els nostres pares, jo som neta d'una fusellada, de Josep Giner Estivill, del Priorat, i la família arrossega una vegada, un polític m'ha preguntat si ell com a familiar, com a net també, era una víctima. I li vaig dir que sí, perquè la història s'arrossega. I quan veus tot el que han patit la teva família per culpa d'això, per culpa de la dictadura franquista, és molt dur i ens arrossega i no podem oblidar. Per nosaltres és importantíssim. Tots els espais de memòria són importants. Avui estem aquí recordant aquesta part dels espais de memòria, però és que això eren fosses grandíssimes. Això són racons de la fossa. La fossa de dalt és un racó de la fossa. Tot això està construït a sobre de fosses dels represaliats que ningú havia de reclamar. Que ningú... no tenien veu. Aquelles morts, aquells morts, aquelles persones no tindrien veu. Això es pensaven. Però aquí estem nosaltres per reivindicar la seva veu i la seva memòria i la seva dignitat, que no van perdre mai. Aleshores, l'associació va intentar, bueno, va lograr dignificar amb moltíssima lluita, molt, va ser duríssim, duríssim. El 2010, quan farà 12 anys, que es va dignificar la fossa més gran i es va posar tots els noms, perquè allí el recull. Nosaltres, és una sepultura col·lectiva, no sabem on estan. Dins d'aquest cementiri, sí, però què voldríem tots? Tenir les restes, i així vam començar, no? Jo vaig començar buscant les restes només del meu avi, i resulta que hi havia 771 persones i la llista està oberta. Això no podia quedar en el silenci. I és el que volien, que quedés en el silenci. I és encara que volen que això quedi en el silenci. I nosaltres, com a familiars i com a demòcrates, això no ho podem permetre. I per això venim un cop cada any a reivindicar la memòria de tots aquests demòcrates que van ser assassinats per la dictadura franquista. No fa l'any que es va aprovar la llei de memòria democràtica a nivell de l'Estat, que no espereu de l'Estat. Bueno, sempre anem a poc en aquest país, tot el que sigui avançar democràticament, tot va a poc, no? I és un avenç respecte a l'anterior del 2007, però bueno, encara, sempre, no? Encara queden aspectes que no es volen encara acabar de tirar endavant, cuidar-ho, mirem, no? Però bueno, nosaltres, les associacions de memòria, nosaltres som una associació de memòria peculiar, perquè som els familiars dels afusellats, som els familiars, no?, dels afusellats, els fills, els nets, els oncles, els cosins, no? I continuem treballant per la memòria, perquè no podem permetre's una altra cosa, que si ells els van prendre la vida per això, per defensar les idees, nosaltres hem de continuar a lluitar per ells. És millor que l'anterior, però continuarem lluitant per reivindicar i que no s'oblidi mai la seva memòria. Si pots recordar el nom i cognom i com t'hem de presentar, que això Fet en principi no ho hem dit. Sí, em dic Montserrat Giner, soc la presidenta de l'Associació de Víctimes de la Repressió Franquista a Tarragona. És així com tampoc no vam voler, quan li vam haver de posar el nom, i amb com li posem, com li posem, encara amb aquella por, no?, de dir, l'associació legalment està constituïda del 2007, del 2007. La inauguració, el 2000, de la dignificació de la fossa amb el grup Dignitat, el 2010. Vam començar abans, no? El 2003 vam començar a buscar-nos. És que ens vam buscar les famílies. Vam començar a buscar 771, on són aquestes famílies? I vam trobar, quan les trobàvem, que anàvem pels pobles, picant a la porta, a la botiga del poble. Escolti, vostès saben familiars de fulanet de tal, que el van afusellar? Sí, mira, al carrer d'allà, a la tercera porta. Picàvem allà. Escolteu, sou familiars de... Sí, nosaltres som familiars. T'obrien la porta i t'explicaven la mateixa història que tu havies sentit a casa teva. En uns altres noms, en uns altres pobles, però la història, amb traces generals, es repetia, no? I la necessitat que tenien ells de fer el mateix que nosaltres estàvem buscant, no? De dir, les famílies, els nets ja vam arribar a un punt que dir, però això no pot continuar així, els nostres pares ja són grans, que eren els fills, però els nets no podem deixar això, no?, que es perdi, no? I és així com vam anar configurant-nos l'associació. És una associació de memòria històrica democràtica, però de familiars que lluitem per la reivindicació dels nostres familiars, però de la memòria democràtica històrica del nostre país, i tant que sí, de tot. A vosaltres per fer-nos sempre aquesta mica d'atenció. Això és molt important. Els mitjans de comunicació, per tot en moltes coses. I mitjans de comunicació que expliquin la veritat, això és importantíssim en aquest país, que comença a costar. Gràcies. Em clarifica saber qui hi ha aquí sota.
Doncs perquè no tenim constància documental ni oral de d'on poden estar enterrats. El tema és que, tenint en compte que la dictadura va ser una característica molt principal, va intervenir l'Església, i se'ls hi preguntava abans de fusellar-los de si volien confessar-se o no, podem entendre, com a hipòtesis, fer una hipòtesi, de que uns poden estar enterrats en un costat del cementiri, en un espai de cementiri, i uns altres en un altre espai diferent. Però saber el lloc exacte on estan enterrats, això és gairebé impossible. Tot i que podem entendre també que quan se van construir les illes, els ossos els col·loquessin a l'ossari que tenen general del cementiri. Però establir un espai de dir aquí trobarem ossos de la gent que va ser afusellada, represaliada a Tarragona, és bastant ficar-ho en un sentit de no saber-ho, no? Que no se sap, no se pot concretar. És frustrant, això? Frustrant molt per les famílies, no? Però nosaltres, com a entitat memorialística, el que busquem és marcar els eixos que estableixen tota la situació, no? Perquè, clar, si no, caiem sempre en la mateixa qüestió del victimisme, no? I no és un problema de victimisme, és un problema polític. Polític perquè encara està per resoldre, i fins i tot aquesta nova llei de memòria democràtica que ha sorgit no resol res. L'únic que han agafat pressupostos per fer exhumacions que es faran, però que no tindran recorregut judicial. Perfecte. Et recordes el nom, sisplau? Francesc Xavier Tolosana Arriaga. I com t'hem de presentar? Doncs com a coordinador del Fòrum de Tarragona per la Memòria. Perfecte.